Habla desactivada. Hola família, com esteu? Bueno, va, el vídeo de la setmana està aquí ja. Aquesta setmana toca una cançó de collita pròpia. Una cançó que no he cantat massa en directe, perquè la vaig gravar, és de les últimes coses que he publicat. És una cançó que vam gravar en un disco que vam fer amb el Jordi Ribot, que el disco es diu Guanyar Temps, nosaltres ens dèiem Canals i Ribot. I és una cançó que es diu Sentiments, i que parla d'això, dels sentiments, de que a vegades nosaltres volem una cosa, però els sentiments són capritxosos i ens fan fer una altra cosa. I la cançó es diu Sentiments, i més o menys fa això, i espero que us seguiu subscrivint al meu canal de YouTube, que si ho feu vosaltres sereu molt feliços i jo també. Va, salut! 3, 2, 1 i... No m'agrada la gent que no diu mai el que pensa. No m'agrada la gent que no diu mai el que sent. Estic buscant interruptor dels sentiments per no pensar, per no sentir. Sentiments que venen i se'n van. Sentiments que estan a flor de pell. Sentiments que ens fan perdre el cap. Sentiments que ens fan més mal que bé. O potser una mica més humans. Tenen el poder, manen sobre nosaltres i ens fan anar el camí que ells volen. Estem a mercè dels seus capricis i endolls, i resignats continuem endavant. Sentiments que venen i se'n van. Sentiments que estan a flor de pell. Sentiments que ens fan perdre el cap. Sentiments que ens fan més mal que bé. O potser una mica més humans. Sentiments que venen i se'n van. Va, que és un plaer fer-vos vídeos, en vindran molts més. Cada setmana un com a mínim. Salut! I recordeu,
subscriviu-vos al meu canal, que les petites subscripcions, al igual que els petits canvis, són poderosos. Moltes gràcies. Salut.